Internacional. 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 La creativitat. Ai, viatjar. Hem triat aquesta carrera per no parar de viatjar mai. Per la paraula internacional. Per a mi, crecimiento. Que t'obria portes cap a l'exterior va ser el que em va convèncer. Diferent a les altres universitats que havíem vist. Transversal, també, oberta. Te abre la mente a nivell global. Tenir una mica d'experiència de les diferents cultures i entendre com funciona el món. Ese concepto de multicultural, idiomes, globalització. A mi em va agradar pels idiomes, bàsicament. I pràctiques obligatòries. Sí. I trobo que dona com una formació molt general. Coneixement. On puc explotar la meva creativitat en el sector de l'economia? Doncs el màrqueting. Sí, a més, no sé, el tracte és molt més personalitzat, estàs com amb un assessorament continu. Mitat en anglès, mitat en castellano. Hi ha una gran diversitat de habilitats que pones en pràctica. I en realitat és que et perfiles com el perfil d'ESIC. Jo crec que ESIC és igual a oportunidades. És un mix de tot. Bueno, m'han agradat diverses. M'agrada micro. M'agrada estadística. Bueno, passar-lo bé. M'agrada retail. Sí, hi ha algunes que mejores, però tampoc és que digues uau. Em va agradar operations. Esta la repito. No, eso no. Public. Sí, public. Marketing digital. Retail, em va agradar molt. Product management. Negocis inclusius. Totalment. Crec que és la millor assignatura de llarg en aquesta carrera. M'està ajudant molt a la cultura general. Expansió internacional. M'agrada. A muerte. Us riureu, però a mi m'agrada molt l'auditoria. Jo estudio auditoria i està molt bé, està de puta madre. Jo xino. Ni hao. Les classes de xino són loca. Sushi. En japonès. No ens facis dir res en cap idioma. No. Allò de no dormir, micro i macro primer. Tothom havia fet macro, jo havia fet macro i ni així sabia fer macros. I micro, i mates, i anàlisi de dades. Eren exàmens d'aquest sorpresa que arribaves a la classe i deia exàmens sorpresa i tu... Molt bé, un zero. Vale, adéu. Com ho he oblidat tot el patiment, llavors ja no me'n recordo, però finances també pot ser. Finances, sens dubte. A mi em va costar bastant història. Vaig suspendre, vaig anar a RECU i, bueno, vaig aprovar, però bé. Economia i derecho. No, no puc, no és dret. Comptabilitat, perquè a més tothom sabia fer comptabilitat i jo no. Un zero, vale. Contracting, contracting. Via contracting. La recuperació i tot, que vam anar a la... Vale. Andrea. I crec que més o menys. Amb quin t'aniries a fer una birra? Però de profe? De professor. Jo amb el Garolera. El Garolera és molt d'anar a fer la birra. Garolera és que s'hauria d'escollonar-se. El más cachondo. I sus comentarios. Sí. De festa. El Valentí de Marketing Internacional. Amb l'Òscar Elvira potser també seria molt divertit. Permitidme, jo con Ramon Xifré. Aquí hi ha una mago que fa por, tio. Ai, l'Oriol Castells. Amb moltíssims professors ens hem portat molt bé. No, no, és la veritat, eh? Bueno, jo, per exemple, el Xavi Carbonell m'he portat molt bé. El Carbonell! Lo bueno de este es que hay profesores jóvenes, entonces con esos, pues, tienes una relación más cercana. Por ejemplo, Joan Pera de... Joan Pera Plata, sí. Hay un grupito en el tercer piso, un departamento que es... ¡Cristian! Jo no, jo ningú de festa. O sigui, de festa no. O sigui, si algú t'ha marcat més o alguna cosa, vale, però de festa. Jordi Puig, ahir amb el micro, una cervesa, sisplau. Bueno, ja, estem parlant de profes preferits. Sí. La Liaga. Estem fent el treball de fi de grau junts i tenim molt bon rotllo. Jo em quedo amb la Rosa Colomer pels moments de bajón. L'Anders. Però tu ve tutor en el trabajo i és un crack. Kiko, inclús feia hashtag de les finances molen. Jo estic entre el Josep Maria Raya i l'Andri Lipchenko. De noies, possiblement la Karina. Sí que l'hem tingut. Sí, sí. Ah, Karina, perdó. Sí, l'hem tingut. Cintia i Erika. Cintia i Erika. També. Sí, dos pilons molt importants. La Cintia i l'Erika del bar, molt. Pero quiero son ellas también han vivido con nosotros estos 4 años, lo saben todo, lo bueno, lo malo. Es importante y la verdad me ha estado muy bien.
jo m'he trobat amb ella. Jo ella va ser la primera persona que vaig conèixer. Jo anava molt perdut, recordo, estava molt perdut, eh? Teníem que ir aquí a la sala d'actes, que estaven tots els tutores. Venia de Ripoll, arribava a la ciutat, agafa el tram. Buah, m'he hecho grande, no? Sí. Jo em trobo molt més madura que fa, doncs això, 4 anys quan vam entrar per la porta. I molt més segura de mi mateixa. Amb ganes d'enfrontar-me a tot el que vingui ara. Corderita. T'ho van pintar difícil, jo suposo que per posar-nos pressió al cos. Potser sí. Els primers anys eren més durilles, les assignatures. Vaig tenir així com un moment de crisi de... Sí, jo crec que hem tingut diversos moments de dir si havíem triat realment la carrera o no. Molts treballs. Molts treballs i molts seminaris. El terme seminari. Associem seminaris amb muerte de feina. Tensión, estrés, noche sin dormir... El punto de inflexión fue el Erasmus. Yo en cuanto empecé el Erasmus ya dije, esta es mi carrera. Yo me fui a China, a Tianjin. Els millors 6 mesos. Jo m'ho fui a Itàlia. Me canvió la vida. Quan vaig anar a Canadà amb en Pere i amb en Joel, vam tornar, jo crec que els 3, totalment canviats. Estudié muchísimo. Ella va anar a Japó i nosaltres vam anar juntes a Quebec. Estuve en Singapur i les oportunidades que me dio de conocer nuevas culturas, de aprender nuevas cosas y de poder viajar en el sudeste asiático fue sin ninguna duda lo mejor que he hecho. El millor trimestre va ser quan vam marxar, també. Sí, perquè va... Més tranquil. No, no, però perquè va... Tothom que va marxar va ser estrangers que van venir. Llavors, els que ens vam quedar aquí també va estar molt bé, perquè estava ple d'americans, de gent d'alemanys, de tot arreu. I les pràctiques també, a mi m'han ajudat moltíssim. I el bo de les pràctiques és que t'ajuda a saber què és el que vols fer i el que no vols fer. Home, són realment, toques tots els temes que t'has anat aprenent a la carrera, els pots palpar. Per exemple, jo vaig veure que no estava preparada encara pel món laboral, que era molt d'anar per casa, per dir-ho així. Dic, hosti, t'has de ficar una mica més a lo mundo adulto. Nosotras, pues, tuvimos la suerte de ir juntas y nos lo pasamos súper bien. Trabajamos, obviamente. Hem pencat moltíssim. Home, hem pencat bastant, però també ens ho hem passat molt bé. Quan s'ha hagut de treballar, hem treballat. I quan s'ha hagut de sortir de festa, s'ha sortit de festa. Els primers anys, sobretot. Què podem explicar de les City Parties? Sense ficar-nos en problemes. Juernes. La paraula és juernes. I les City Parties. Aquest últim any ens hem relaxat més. Hem crescut. Hem madurat, no? El mejor viaje, el de México. No, no. Más serio que somos futuros empresarios. Descansa. Sí. Sí, el que passa és que ara ve com l'abismo, vull dir, no saps... Clar, no sabem el que farem. Sí, un màster o si empezar a treballar i... Ara comença l'estrès. De què faràs amb la teva vida? Yo quiero vivir fuera. A treballar on ens agradi treballar. Què vols treballar, què no, i canvia molt. Jo tinc l'intenció de passar un estiu bastant lliure, l'últim que tindrem. Disfrutaré fins a final d'agost i llavors dic, bueno, buscarem feina, no? Voy a llorar. És la millor època de la teva vida, la universitat. Però alhora també això és super. Està bé, està bé. Però no sé, han sigut 4 anys i hem viscut moltes coses aquí, crec. La veritat és que és una de les coses que m'emporto amb mi, jo recordes, i que hem fet una família a tots. La family! La família. La família. Sí, la família és. Realment ha sortit amb gent de confiança, amb qui has passat molts moments. I ara Sara? Tota la vida. Esperem que sempre. Segur. Esperem, sí. Seguríssim. Sí, sí. Espero que també de tota la vida. Ha sido un placer estar con... Un placer. I m'abraços. Sent una carrera així internacional, no? Tots serà allò a la diàspora. És com un tema tabú, això. Però també pot ser xulo. Una vez al año de hacer algo. O sea, yo no quiero perderlas. Són 4 anys, són molts. Estem molt units, llavors això es pot trobar fals. I el bon ambient que hi ha aquí. Al día a día. Muchos recuerdos, mucha gente. Pero bueno, a pesar de ello, yo creo que todos nos morimos de ganas por saltar al mundo ya. Que és el futur, no? Que justament estar aquí per futur. Que és el que et portarà al futur. Tota l'experiència ha valgut la pena, 100%.